Mireu, Vilafamés, Vilamarxant, la Vila Joiosa, Viladrau, Viladecans, Vilafranca de Bonany, Vilaweb. La galàxia Vilaweb. Criatura que el 2020 va fer 25 anys, com ara sí, nosaltres. Filla de mare Assumpció Maresma i Matas i de pare Vicent Partal Montesinos. Veí de Bétera, Camp de Túria, valencià de nació catalana, un entre tants, com l'alcoiana Clara Isabel, com l'alcoià Ovidi, com el xativí Raimon, un entre tants, un entre tantes, com Ninyoles, com Mavi, com Carme o Mestrubell. Segur que Joan Fuster i Hortells, o potser no, ja sabeu, la Vilaweb li hagués fet molt de goig uns països catalans digitals, virtuals, on la nostra llengua i cultura pinten. No, són la pintura. Vicent, primer mestre, ara periodista, qui diu ara, sabut, crític, clar, rigorós, impli.cat, sempre emboli.cat, en un bon ben compli.cat. Premiat a bastament, membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, president o vicepresident, això, president de la European Journalism Center, i tu, i això que no feia el Pepli, jo, col·laborador en mitjans com Catalunya Ràdio, El Punt, l'Avui, La Vanguardia, cofundador del Temps, Diari de Barcelona, Televisió Espanyola, no sé si me'n deixa cap, escriptor sense aturança, Raimon diria indesinenter. Cada dia l'editorial de Vilaweb, per cert, crec que ahir dia que era la més curta de moment, Fronteres el tinc allà, i fa uns anys llibres d'una rabiosa actualitat com ara Els nacionalistes a la URSS, La revolta nacionalista a la URSS, Atles de l'Europa futura, Nostradamus, és Vicent Partal. Nosaltres, les valencianes i els valencians, estem ben orgulloses del teu compromís i treball, valencià i europeu, amb tots els ets i els uts, com altres valencians europeus com Sant Vicent Ferrer, Tirant lo Blanc, Joan Lluís Vives, etc. Ara, Vicent, ens tens, així que, per favor, treu la pissarreta i conta'ns la política lingüística i la comunicació analògica i digital. Endavant, tens 45 minuts, teniu 15 minuts per si després li voleu preguntar, comentar o participar. Gràcies. Bona vesprada, va a la primera. Gràcies. Els amics fan aquestes coses. Gràcies per estar tants anys al peu del canó. La veritat és que ara m'havia emocionat un poc quan hem començat aquesta jornada, quan Lluís Miret ha esmentat la Mavi Dols i la Isabel Clara Simó, dos grandíssimes amigues. He pensat que això no podia començar millor, que era com nomenar, a més d'altra gent que heu nomenat, com nomenar gent que ha estat abans de nosaltres o que ha estat en paral·lel amb nosaltres. I després, quan el president Ferrer ha al·ludit als problemes que sempre tenim, a aquesta gent que no n'hi ha manera de que entenga el que som i el que volem, ho he lligat un poc i he pensat que n'hi ha una cosa molt important i per això avui em fa especialment content estar ací, que és que nosaltres formem part d'un fil continuador. Això és una cadena i hi havia la Mavi, hi havia la Isabel, estem nosaltres i estareu qui siga, perquè a més això fa pinta, desgraciadament, que tindrem que parlar de llengua una bona temporada. Amb la qual jo faria el brindis aquell famós del papa, no sé si el sabeu. N'hi havia un papa d'aquells, diguem que gran, 80 anys o una cosa així,
i li van fer la festa de celebració de l'aniversari, i igual que abans heu dit que siguin 25 anys més, doncs el camarlenc li va dir santetat que siga 80 anys més, i el papa va dir no posem límits a la divina providència. Amb la qual cosa no posem límits a la divina providència, que això dure tant com tinga que durar, i moltes gràcies per estar així, i a més per haver superat la pandèmia i haver aconseguit tornar-nos a trobar després de no sé quants anys parlant de què començaríem. A mi em van encomanar, i dic em van encomanar perquè és ordre, o sigui, tu has de parlar d'això, parlar de política lingüística i comunicació, amb aquest subtítol d'analògic i digital. Jo no sóc un sociolingüista i, per tant, probablement desbarraré en la meva condició de periodista, però crec que si això pot donar pas a un debat interessant, doncs ben pagat que estaré. Per entendre'ns, tradicionalment, i això sí que en sociolingüística s'ha dit sempre, els mitjans són un instrument que defineix la nació, que marca la nació i que fa viable el territori de la llengua. Qualsevol cultura del món, els seus mitjans ajuden a dibuixar el mapa. El mapa més obvi és el mapa del temps en les televisions, que segons quina televisió mires és un mapa diferent i vol dir coses. Però el mapa d'on te llitgen, d'on arribes, d'on no arribes, també diu moltes coses. I per tant, en qualsevol procés lingüístic, en qualsevol procés sociolingüístic, els mitjans, és cert, tenen un paper molt important. Això en moltes ocasions s'ha destacat de maneres molt diverses. Per exemple, Norman Mailer té una frase molt famosa que sobretot els periodistes americans els agrada recordar una vegada i una altra, que diu que un diari és una nació parlant amb ella mateixa. A mi és una definició que m'agrada particularment i que m'agradaria que el meu diari fos això, una nació que és capaç de parlar per ella mateixa, però la nació, en aquest cas, com és evident, la dibuixa el diari, d'alguna manera. N'hi ha una altra frase d'un personatge que per mi és molt important, l'Albert Camus, que diu que un diari és la consciència d'una nació. Són versions diferents, però que al final venen a dir el mateix. El paper dels mitjans, els mitjans se situen dins d'un espai sociològic, cultural, i tenim una tasca d'ordenar d'alguna manera aquest espai nacional, o fins i tot d'inventar-nos-el, si ve el cas, que no és que siguem nosaltres els que, diguem, hem fet més miracles en aquest sentit, i m'agrada a mi sempre recordar aquella frase famosa de Pier Paolo Pasolini de l'italià és un invent de la RAI. Ja sabeu que l'italià no sé si no existeix o és una cosa que no se sap exactament què és, i cadascú parla el que ells diuen dialetto, i després n'hi ha la RAI, que parla italià, i Pasolini, que parlava friulà, ell deia que això de l'italià era un invent de la RAI. Ho és bastant, com el castellà neutre és un invent de televisió espanyola, o com moltes vegades així al sud han penetrat paraules que sense TV3 no s'explicaria que les estiguérem dient. Per tant, els mitjans sempre tenim una responsabilitat important. N'hi ha una rellevància clara dels mitjans, una rellevància enorme en tots els processos de normalització lingüística. Al costat de l'escola, sobretot, al costat de les accions polítiques, al costat de la senyalètica al carrer, al costat del que vulgueu, però els mitjans tenim un paperet i d'aquest paperet és que vull parlar. En tots els casos, en tots els processos de normalització, sempre apareixen mitjans com si foren banderes. Ara fa un moment ho comentàvem. Els valencians ens van robar la televisió pública, uns desalmats, si se pot dir, i l'hem tornat a tindre. I a punt ara és un emblema, és un símbol en un país que no té mitjans que abracen tot el país. És un dels grans defectes que tenim. No tenim ni tan sols un diari en castellà que es pugui llegir a les 3 províncies, diguem-ho així.
I, per tant, en un país molt desestructurat, profundament desestructurat, com és el País Valencià, doncs una iniciativa com A Punt, que no he sabut mai si es diu A Punt o A Punt, però ja m'enteneu, doncs és molt important. Però això no té res d'estrany, passa a tot arreu. TV3 en el seu moment va tindre un impacte colossal, ara és una altra cosa, però colossal. Però he volgut assenyalar alguns casos de mitjans públics, de mitjans privats. Per exemple, Sifor és la televisió en llengua galesa, l'única televisió que emet en llengua galesa. És una televisió privada o pública, han fet com una mena de pacte, i és una televisió molt interessant perquè el galès és en aquests moments, probablement no, és la llengua cèltica més viva, amb més presència al carrer, més real, diguem-ho així, i aquesta cadena de televisió és capaç de competir, subtitulen en anglès moltes coses, però és capaç de competir en un panorama mediàtic tan complex com seria el panorama britànic. Al costat, la 8 és una de les coses més sorprenents dels últims anys, és la televisió marroquí que emeten a Amazic. Els amazics, com tots sabem, tenen una relació molt complicada amb els àrabs, i Marroc, Algèria, Tunis, Líbia, Mali, doncs la situació no és necessàriament fluida. Al Marroc, concretament, els amazics eren molt perseguits, la seva llengua era una llengua molt perseguida, però finalment la pressió que ells han exercit i tal ha fet que la televisió pública del Marroc hagi dedicat una cadena a l'amazic, que és aquesta cadena 8, i evidentment per als parlants de l'amazic, que és una llengua molt trencada, amb molts dialectes, amb moltes formes d'escriure-la diferent, amb un alfabet propi preciós però molt difícil de fer servir, doncs l'existència d'una mateixa cadena de televisió que més o menys els unifica tots els ha servit de molt, o dos col·legues nostres, per mi molt estimats i importants, com són el diari Berria, l'únic diari en llengua basca, o el diari Nos, l'únic diari en gallec, que són dos bons exemples de com els mitjans tenen un valor important dins de les comunitats lingüístiques. Berria especialment, un any heu de dur al Marcelo, perquè les seues teoritzacions sobre el paper que ha de jugar un diari nacional són molt importants. És a dir, Berria és un diari que bona part del que explicaré després té que veure amb les seues tesis, de dir hem de fer el millor diari del món en basc. N'hi haurà un millor diari del món en anglès, un millor diari del món en francès, però el millor diari del món en basc l'hem de fer nosaltres i hem d'enviar gent a Ucraïna, hem d'enviar gent a Còrsega, hem d'enviar gent als Jocs Olímpics, hem d'enviar gent a tot el món a treballar en basc qualsevol cosa de qualsevol part del món, que és una de les tesis que fa d'un diari modern un diari de referència. I Nos és un projecte molt nou, fa un any que ha començat, però està tenint també un gran impacte. En aquest cas, una part són mitjans públics, una altra són mitjans privats, en aquest sentit, això diguem que és secundari. Ara, jo crec que tots som molt conscients de que tota aquesta teoria està molt bé, l'hem explicat durant 25 anys i més, però avui estem vivint un procés molt gros de redefinició de les polítiques lingüístiques i de les polítiques. El nostre món ha canviat i això, el món en el que vivim avui no té res que veure amb el món anterior i per mi un exemple claríssim són les jornades del 2007. Aquelles jornades que em sembla que les va inaugurar el Francesc Esteve, o la primera xerrada era del Francesc Esteve, es van fer el 2007, però és que el 2007 va aparèixer aquesta cosa que li diem iPhone, que ha canviat la vida de tot el món. I clar, el 2007 nosaltres podíem parlar del que vulguéreu. El 2007 allò encara ho tenia poca gent, però ara no n'hi ha ningú en esta sala que no tinga un telèfon intel·ligent, que li diuen, que és molt pretensiós això, però deixem-ho en intel·ligent, i evidentment tots esteu ara mateix, podeu estar fent 50.000 coses que eren impensables abans. I per tant la normalització lingüística on ha d'estar més és dins d'aquesta caixeta, perquè ara mateix és el centre del nostre univers vital.
I això em porta a formular una pregunta, que és una discussió que tenim amb el Marcelo moltes vegades. De què parlem quan diem que una llengua és global? Què és avui una llengua minoritzada? És evident que els conceptes són sòlids en la sociolingüística, no els discutiré, però la realitat ja no sé si és tan sòlida, és bastant més líquida. I per tant, crec que és una reflexió pertinent que ens hem de fer la pregunta: això que parlem nosaltres és una llengua minoritzada o és una llengua global? O és una barreja? I intentaré donar algunes respostes. Tradicionalment era la geografia o el nombre de parlants el que definia quines eren les llengües globals. És a dir, escolta, quines són les llengües globals? Doncs mira, les que es parlen en tot el món i les parla molta gent. Bé, en aquests moments les llengües globals són el xinès mandarí, l'anglès, l'espanyol, l'hindi i el bengalí. Són les 5 més globals. Amb la qual cosa el concepte comença a trontollar un poc. Perquè, clar, el xinès mandarí, òbviament, és una llengua molt important, però molt global no és. En la sala no sé si n'hi haurà algú que parli xinès mandarí. Jo tinc la sort que la meva filla menuda el parla i he après a dir 2 parauletes, però no per això me sent massa global. És una llengua importantíssima, la més parlada del món, però això de que és una llengua global està per veure. El cas de l'anglès, si parles en els anglesos, tenen els seus dubtes, perquè a vegades necessiten un traductor anglès mal anglès per entendre els altres que parlen anglès. És a dir, l'anglès global en realitat és l'anglès no nadiu, i l'anglès no nadiu al pas que va acabarà sent una altra llengua, una cosa tipus el llatí i els romanços vernaculars. Vull dir, per tant, que l'anglès siga la llengua per excel·lència, és evident que entre les elits ho és. En aquests moments vivim la situació ridícula que la Unió Europea fa les reunions en anglès quan l'anglès és la llengua cooficial de Malta i d'Irlanda i prou, però l'anglès ha adoptat aquest rol de llengua mitjancera, però vaja, també és discutible. L'espanyol jo sempre em fa gràcia perquè, clar, l'espanyol, la majoria dels parlants de l'espanyol que compten com a parlants de l'espanyol en realitat no parlen espanyol. Parlen quechua, parlen aimara, l'espanyol és una llengua americana, com tot el món sap, que el parlen uns quants a Europa, però bàsicament és una llengua americana, i la major part dels parlants de l'espanyol són bilingües. I alguns, diguem, molts forçats i alguns amb una certa complicació. I l'hindi i el bengalí, doncs, són grans llengües, però molt globals, tampoc ho diria, tampoc crec que n'hi hagi ningú que les parli en aquesta sala. Per tant, el concepte trontolla. I jo crec que n'hi ha un altre element que és més interessant a l'hora de definir la llengua global, que és, escolteu, no serà que l'adaptació a la tecnologia i l'ambició de ser globals és el que defineix avui una llengua com a global? És a dir, avui en dia jo puc anar per el món parlant en català i m'entenen? O si no m'entenen, puc fer coses, per exemple, parlar-li al mòbil i que li parli? Una anècdota només. Fa 15 dies em van convidar unes universitats d'Irlanda a fer 3 xerrades i per primera vegada en la vida vaig tindre l'experiència d'anar en un cotxe sense conductor, que és una cosa que et posa els pèls de punta, però estic ací, per tant, funciona. Era un Tesla americà, no sé què, i efectivament el conductor no et tocava. Bé, el més impressionant de tot va ser quan el conductor em va dir «Ai, parla la teua llengua». I va apretar un botonet i el Tesla es va posar tot en català. I les veus i no sé què, tinc les fotos, si a algú li interessen després, doncs ensenya les fotos, perquè clar, jo vaig començar a fer fotos del Tesla aquell. He de confessar que no me vaig sentir més segur perquè parlar en català, però en qualsevol cas és un detall important. Què volia dir això? Bueno, que estaven en la... que una cosa que no li hem donat valor o que no li donem bastant valor és que la nostra llengua està en aquest bloc. I ahir n'hi ha un paradigma que m'agradaria explicar. No ho vegeu de lluny, però vos ho explique. Això de baix en blau
són les llengües en les quals està el sistema operatiu d'Apple. I n'hi ha, crec que són 37, si no estic equivocat ara mateix, evidentment llengües parlades per moltíssima gent, el Swahili, per exemple, no estan, però el català sí que està i és l'única llengua sense estat que està, de moment. I després n'hi ha, sobretot, les grans llengües europees, el xinès, el coreà, el japonès, vietnamita, àrab, tailandès, hebreu, indonesi i malai, diguem. És a dir, les llengües del primer món, no totes, n'hi ha llengües oficials a la Unió Europea que no tenen l'iPhone, nosaltres no som oficials a la Unió Europea però tenim l'iPhone, i per tant ahir n'hi ha una situació un pèl que mereix una certa reflexió. I vos volia ensenyar això perquè a més això, si no ho conegueu, algú de vosaltres avui serà feliç. Sonics.ia és una empresa americana que té un software d'intel·ligència artificial de transcripció. Allò que tu graves una cosa en veu i li dius a la màquina, transcriu, ja veig gent que està apuntant-se-ho, Sonics. Transcriu de meravella a 35, com diuen ells, idiomes i dialectes. Doncs no només transcriu en català, perfectament, i a més, si li apretes i tot, te ho fa bé. No només això, sinó que he posat, no sé si es veu prou, la pròpia Sonics diu en quines llengües es gasta més el nostre software. La primera és l'anglès, espanyol, francès, alemany, àrab, xinès cantonès, xinès mandarí, italià, rus, indonesi, búlgar, català. I després txec, danès, holandès, finlandès, hebreu, japonès, coreà, noruec, etc. Però així no ho sap ningú. És molt divertit això. La Generalitat de Catalunya, per exemple, ara està invertint uns diners monumentals en una cosa que es diu Projecte Aina per fer això que uns americans han fet sense demanar subvenció a ningú. Per què passa això i quina és la clau d'això? Jo crec que estem entrant en un moment nou de la globalització, en un moment diferent. I ens hem de preguntar si la globalització arracona les llengües minoritàries o si, pel contrari, les fa globals amb independència de la seva mida. Perquè si jo puc pujar-me a un cotxe en Califòrnia que me parla en català, mentre el meu mòbil m'està parlant també, puc usar-lo de més per parlar en anglès si no sé parlar anglès, etc. Home, la perspectiva és molt diferent. Això és un món molt diferent. I ahir m'agradaria, per una xicoteta broma, tots conegueu, suposa, la frase de Max Weinreich. No sé per què caram tot el món li l'atribueix a Noam Chomsky. No és de Noam Chomsky, és igual. Max Weinreich era com ho diríem això, el Pompeu Fabra del Yiddish. Ja m'enteneu. I ell es va fer molt famós per una frase mig en broma que va pronunciar però que té un gran calat polític, que diu una llengua és un dialecte amb un exèrcit al darrere. És a dir, una llengua és sobretot política. Si tu tens un estat, tens un exèrcit, tens un no sé què, tu ja pots ser un dialecte, que tu esdevens una llengua. El cas graciosíssim, dramàtic però graciosíssim, del serbo-croat. Tots parlen el mateix, però el croat és una llengua, el serbi és una altra, i fins i tot els bosnis, que han quedat al mig, són una altra llengua, i s'han hagut d'inventar la complicada frase de dir la llengua de Bòsnia. O sigui, oficialment t'has de referir a la llengua de Bòsnia, sense dir quina és, i que és la mateixa. Bé, jo crec que n'hi hauria una alternativa, que és una llengua, és un dialecte que trobes a totes les pantalles. Em sembla molt més adequat a l'actualitat. Evidentment, després parlaré, el poder polític és molt important, la pressió política, la repressió, tot això és molt important, però aquest món també existeix. Si tu estàs en les pantalles, estàs, i si no estàs, no estàs, i aquesta és la clau. Clar, no és tan senzill. Una llengua globalitzada pot estar en perill de minorització, però alerta, no només les llengües que tradicionalment hem considerat llengües minoritàries. Per exemple, el danès és una llengua que a Dinamarca estan alarmats amb el procés de minorització davant de l'anglès. N'hi ha serveis a internet que estan en català i que no estan en danès. Per què?
perquè els danesos el miren en anglès i no fa falta traduir-los el. I a més els danesos consideren que és una pèrdua de temps que li el traduïsquen, que li posen en anglès, que ja s'aclaren, no? Per tant, en aquest context nou, en aquesta nova etapa de la globalització que estic intentant dibuixar, el fet de tindre un estat al darrere no necessàriament te salva, no? Òbviament, les llengües minoritzades com la nostra, que tenen una pressió en contra de l'Estat, que tenen una pressió en contra política, que tenen una repressió legal, etc., el fet que el text la vaig en català no ens salva del problema que tenim, que ningú interprete que estic intentant canviar les coses. Ara, jo crec que el que hem d'assumir, i és important, és que tot això ho hem d'arreglar, l'escola, la lingüística, tot això s'ha d'arreglar, però no hem d'oblidar que sense jugar de ple en la globalització, avui qualsevol llengua està condenada. I això ens agradarà més o menys, però és una punyetera realitat, perquè ja no estem parlant de la globalització en aquell esquema de que des de fora uns que controlen el món, no, estem parlant de la nostra butxaca. A la nostra butxaca n'hi ha uns aparells, a la nostra taula n'hi ha uns aparells, a tota la nostra vida n'hi ha uns aparells que depenen dels instruments de la globalització. I si no estem ahí dins, estem en perill, fins i tot si estem bé en la resta. Què implica això pels mitjans? Bé, jo crec que els mitjans ara mateix tenim una situació molt complicada. Estem en un moment en què la mirada local, que havia estat tradicionalment molt important pels mitjans, està sent substituïda per un impacte global molt gran. Jo me'n recordo molt, pobre mon pare, quan jo treballava a la Unió Soviètica i tal, un dia rep una telefonada espantada de mon pare, que era un home que pràcticament no havia eixit de vetera. Vicent, els russos han invadit Txetxènia. I jo li vaig dir, pare, i a tu què? I diu, home, no? Clar, després em va impressionar molt, ell per una banda ho feia per amor, no? Perquè estava preocupat per mi, no? Però em va impressionar molt perquè aquell dia vaig entendre que un home de la seva edat, de vetera, de repent, Txetxènia significava alguna cosa. Clar, avui en dia nosaltres probablement, ara mateix, molts dels que estan en aquesta sala saben més de Kíev que de Benilloba. Probablement, no? I és obvi, i això jo ho entenc com una cosa magnífica, a mi m'agrada molt que sigui així. És obvi que vivim un món on res, o sigui, aquella aspiració de que res humà en sigui aliè ens està passant, no? I ara no n'hi ha, o no n'hi ha tan marcada aquella frontera entre el que em passa a mi i el que passa a la resta del món, sinó que qualsevol cosa que passa en el món ens importa i pot tindre un impacte directe sobre això. Bé, això pels mitjans és una gran complicació. Perquè els mitjans, diguem que se situaven en esta banda en què tu, sobretot, atenies a lo local. I ara està apareixent un triple xoc. Jo he posat, diguem, per una banda els grans mitjans globals, el New York Times, Al Jazeera, la BBC, Le Monde. Això són uns monstres que juguen una altra lliga. Estos juguen una altra lliga. Però juguen una altra lliga vol dir una altra lliga de diners, una altra lliga de mitjans, una altra lliga de quantitat de gent que poden col·locar, una altra lliga que vol dir capacitat d'enviar persones a tot el món a veure què està passant, etc. Després n'hi ha una banda, m'he posat jo, n'hi ha altra gent també, que és els que intentem ser la interfície entre lo local i lo global. I tenim una mirada molt profunda en lo local, però sempre estem mirant a lo global i intentant traduir el que està passant en lo global a lo local. I després n'hi ha una cosa magnífica en el nostre país, d'una llarguíssima tradició, que són els mitjans locals de proximitat, que són importantíssims, molt importants. Ara bé, el que està passant ara mateix és que els de dalt estan menjant-se els del mig.
I cada vegada més, probablement molts de vostès, la guerra d'Ucraïna l'estan seguint per Le Monde, o l'estan seguint per France 24, o l'estan seguint per la BBC, o per Sky News, o per no sé on. I això és una tendència de la globalització, és a dir, els grans mitjans tiren per avall exactament igual que Amazon es carrega totes les botigues. El món global té coses positives i té coses molt negatives. Una quina? Doncs que n'hi ha grans noms que es dediquen a destruir el teixit. I els mitjans, ara mateix, una de les amenaces més clares que tenim, i per això és tan important fer informació internacional, enviar gent pròpia a tot arreu, etc., és que els mitjans globals ens poden menjar. Clar, torni al paradigma d'abans. Això de l'Apple jo ho he batejat com el paradigma del 20-50-100. I en dic l'emergència del plurilingüisme Fang. El Fang no és una llengua africana, sinó que és Facebook, Apple, no sé què, Netflix i Google. No me'n recordo de l'altre, l'altre, Amazon. Facebook, Apple, Amazon, Netflix i Google. Bé, això està passant. Està emergint un plurilingüisme d'esta gent, que és un plurilingüisme basat en els diners. Escolta, a mi m'interessa arribar a tots els mercats. Jo vaig a invadir-ho tot. I com vaig a invadir-ho tot, m'adapte. I aleshores el paradigma 20-50-100 ve a significar el següent. Esta gent no pensa, no actua així, no pensa jo ara vaig al coll, per tant, he de posar-ho en català. No. Esta gent pensa jo ara vaig a ser plurilingüe en 20 llengües. Poseu-me les 20 més importants. Ara vaig a ser plurilingüe en 50 llengües. Poseu-me les 50 més importants. Ara vaig a ser plurilingüe en 100 llengües. Poseu-me les més importants. I no tenen ni idea de quines són les més importants. És a dir, els directius no prenen decisions de dir posem el flamenc i no posem el friolà. Això ningú es preocupa d'això. Encarreguen a un departament, escolta, les 20, les 50. Bé, ahir n'hi ha una certa bona notícia, de moment, que és que en les 50 sempre està el català, com es demostra en Apple, sempre, és molt rar que no estiga, i de vegades inclús arribem a entrar en les 20, i en les 100, per supost, en les 100 no n'hi ha cap problema. Clar, aquest multilingüisme Fang té coses molt interessants, però pot tindre coses complicades. Per exemple, el New York Times, encara que no ho vegem tant, però el New York Times ara mateix publica 3 diaris ja, un en anglès, un en xinès mandarí i un en espanyol. I el New York Times obertament ha parlat de publicar en 40 llengües. Clar, el New York Times té una flota de periodistes que no la té ningú més en el món, que poden anar a cobrir la guerra d'Ucraïna, la guerra de no sé on, la guerra de no sé on, i 50.000 coses més. Per ells, traduir això és un cost marginal, és afegir un cost marginal i ja està. I per tant, invadir els mercats amb la seva pròpia marca no és cap problema. Jo, de fet, li vaig preguntar a un del New York Times i em va dir no, això vol dir que qualsevol dia no és tan fàcil, però que algun dia tu podràs comprar en un quios de València el New York Times en català i ja està. I ja te'l farem nosaltres. Exactament igual que tots vosaltres, no dissimuleu, compreu a Amazon i no a la botiga de la cantonada. Clar, això posa la situació molt complicada pels mitjans. I especialment perquè això arriba en un moment molt difícil, perquè n'hi ha un panorama molt preocupant pel que fa als mitjans en general. Jo crec, a parer meu, n'hi ha tres grans amenaces. Una primera és que els mitjans no som sostenibles i no ens ho volem creure. Una segona és que no som creïbles i no ens ho volem creure. I una tercera és que no som necessaris i no ens ho volem creure. I els mitjans estem al mig d'una transformació brutal, en la qual el model antic, que era jo soc l'intermediari entre la política i l'economia i els lectors, en la qual els lectors no sabeu res
i jo com a periodista tinc la capacitat d'acostar-me al polític i explicar-vos el que esteu fent, evidentment això ha volat pels aires. Avui una piulada d'un polític, un no sé què, les rodes de premsa es retransmeten en vídeo. Avui els mitjans, aquella funció d'interfície entre el poder i la població, això s'ha acabat. Dit per un ateu com jo, gràcies a Déu. S'ha acabat, això ja no existeix. Què passa? Que els mitjans vivien molt d'aquest poder. Llavors, molts mitjans del nostre país tenien 200 persones treballant, 300 persones treballant. Això avui no es pot pagar. No n'hi ha diners per pagar això. Ho paguen els polítics indirectament o directament, però això fa entrar al segon problema, que és que no som creïbles. Clar, perquè el preu de no ser sostenibles, parla en general, òbviament, després n'hi ha matisos que tots entendreu que existeixen. El preu de no ser sostenible i que te pagui algú és que deixes de ser creïble, clar. Quan comences a comptar, n'hi ha un moment així que és el moment clau, que és els atemptats de l'11M, quan Aznar crida al País i al periòdico i trauen portades tremendes, dient, ha sido ETA, no sé què i tal i qual, no? Vull dir, clar, això és molt dur de tragar, és molt difícil de tragar, no? I la conseqüència de no ser sostenibles i ser creïbles és que no som necessaris. I vosaltres podeu viure perfectament sense diaris. Viureu pitjor, però podeu viure perfectament, cosa que abans era molt difícil. Us enterareu de coses. A parer meu, viureu pitjor. Ara ho he dit així molt xulo, però igual no, però diguem, jo soc de l'opinió que viureu pitjor. Però és una realitat que no podem ignorar, que avui es pot viure sense diaris i no estar desinformat. Clar, els mitjans, en general, estem sent superats, i no ens agrada gens això, per un ecosistema informatiu que simplement no ens necessita, de cap manera. És a dir, entre el Twitter, el Facebook, el TikTok, el YouTube, qui necessita un mitjà avui? Evidentment que jo defensaré que es necessita, però qui necessita un mitjà avui? Clar, en això, des del punt de vista lingüístic, per exemple, més o menys estem bé, és a dir, Facebook, Twitter, Flickr, Badoo, YouTube, fins i tot Tinder, pots lligar en català, més o menys diguem que el més gros de tot ho tenim cobert, la interfície. És a dir, la major part dels grans actors de les xarxes socials ens respecten lingüísticament. Una altra cosa és la interacció que tu tingues allà dins i l'ús que facis d'això. Però és veritat que, en general, diguem que no estem mal situats, entre altres coses perquè molts d'ells només estan en anglès. Tampoc estan en castellà, simplement estan en anglès. Això, per una banda, doncs, està bé, ens dona una certa confiança. Però aleshores, aquell valor referencial que els efectes de la normalització lingüística tenien els mitjans, ara l'han de tenir les xarxes socials. I ahir no ho estem entenent. Per exemple, TV3, a punt és millor que TV3 en aquest sentit, però encara gasten massa diners en l'antena tradicional, gasten massa diners en fer les coses a l'antiga. I el món se'ls està anant per al costat. Se'ns està anant a tots per al costat. Per tant, ara el que necessitem molt és invertir molt en TikTok, en YouTube, i aquesta és la gran batalla que el procés de normalització lingüística de qualsevol llengua avui necessita. Perquè és la batalla referencial, és la batalla que te fa que existixes o no existixes. És veritat que després passen coses. Resulta que guanyes la Berlinale amb Alcarràs, que a més parlen valencià, com tothom sap, perquè són de Lleida. Estic esperant a veure si TV3 són tan burros de subtitular a l'oriental, són capaços. Però bé, una directora de Lleida és capaç de guanyar el Festival de Cinema de Berlín amb una pel·lícula feta en català. Per què? Perquè és bona, la pel·lícula.
I en este món plurilingüe, les coses bones són les que s'imposen. I si no, aquells de vosaltres que tingueu Filmin o que tingueu Netflix o que tingueu coses d'aixes, segur que alguna nit vos heu trobat mirant una pel·lícula en coreà o una pel·lícula en finès o una pel·lícula en hebreu i mirant-la amb tota normalitat. Per què? Perquè és bona. I per què? Perquè s'està creant una cultura on les llengües no són barrera, sinó que les llengües són expressió d'autenticitat. I això és molt important i ho hem de fer jugar a favor nostre, en tots els terrenys. Poso un altre exemple i agrane cap a casa, el paraulògic. Sí, però fixeu-vos, això és una broma, el paraulògic és un fenomen per ell mateix, que jo crec que és molt positiu per la llengua, nosaltres estem molt contents, perquè no només és interessant en termes de llengua, sinó que a més genera una bona imatge moderna, divertida, ajuda a trencar tòpics sobre la llengua, però a mi em va impressionar molt quan el Barça va fitxar el... com es diu això? Traoré, es diu? Adam Traoré? Bueno, un jugador. I per anunciar el fitxatge en totes les llengües del món i en totes les xarxes socials va posar el paraulògic. Clar, això són coses... Guanyar la Berlinale, tindre el paraulògic és una còpia del Spelling Bee del New York Times i arran d'això de l'Adam Traoré va haver molta allò, i això com és que existeix, tal i qual, no? Bueno, aquestes coses ajuden a aquests valors referencials que diem, però el valor referencial principal ara mateix el tenen les xarxes socials. I aleshores direu, bueno, doncs molt bé, Vicent, retira't. Està, no? Tanca el diari i ja està. I per tant em permetreu que acabe explicant quin paper crec jo que tenim els mitjans, perquè jo soc de l'opinió que sí que el tenim. Jo estic disposat a perdre. Perdre és una cosa que a mi no m'ha preocupat mai en la vida. I per tant estic disposat a perdre i que algun dia els mitjans no servim per a res. Però mentrestant me defensaré. I jo crec que els mitjans, si són bons, perquè n'hi ha molts mitjans que no ho són, tenen 3 elements que són molt importants per a la societat. Retorne al Norman Mailer el debat, un diari és una nació que parla en ella mateixa, o a Camus, un diari és la consciència de la nació. El primer és que els mitjans creem comunitats. I això és molt difícil de crear en les xarxes socials. N'hi ha la gent que llig això o la gent que llig allò. Els que tenim una certa edat ja recordareu que segons quin diari duia sota el braç ja sabies de quin era. I això era molt típic. Veies a un desconegut amb segons quin diari, ja feies ulls i no li dies ni bon dia, perquè ja era clar que en aquell més valia no parlar. Aquestes comunitats són reals i existeixen. I això les xarxes socials ho tenen molt difícil de fer i els diaris poden fer un gran treball en aquest sentit. Ara, per fer aquest gran treball necessitem fer molt bé el diari. I necessitem moltes coses, ser més humils, aprendre més de la gent, entendre que el diari també el fa la gent, entendre que has d'escoltar a la gent i no ser tan prepotent, trencar amb aquella idea de que el diari és la interfície entre el poder i els lectors. Tot això és una tasca que s'ha de fer. En segon lloc, els mitjans creem referències. Jo crec que això és indiscutible. És a dir, sí que n'hi ha fenòmens socials, això que diuen els virals, que funcionen sols, però quan els diaris ens agafem en sèrio parlar d'algú, d'alguna cosa, convertint-la en referència, això és una maquinària potent que fa que efectivament tu puguis tindre referències i puguis generar referències que totes les comunitats que formen part de tu i que lliguen són importants. I després creem discurs, que això és molt difícil de crear en les xarxes socials. És a dir, un discurs, diguem-ho així, coherent, un discurs cohesionat. Sobretot les seccions d'opinió, si estan ben fetes, generen discurs i generen una manera de reaccionar davant dels fets. I n'hi ha una clau, que és que el diari empaqueta. Aquest és un gran canvi. N'hi ha 2 grans canvis que la tecnologia ha produït en els diaris. El primer és l'empaquetat.
els que recordeu els diaris d'abans, tu obries la primera pàgina, a la segona normalment hi havia l'agenda del dia, començaven per informació local i acabaven per esports o per economia, i el diari, quan l'havies tancat l'última pàgina, més o menys tu tenies una idea al cap de com estava el món. Més encertat o menys, més no sé què o menys, però bueno, tu t'havies fet a la idea al veure com de grans eren les fotos, si estava en aquesta posició o en aquella, n'hi havia una estructura que t'explicava com estava el món. Això en les xarxes socials no es pot fer. La gent ara rep informació desempaquetada. Un tuit de no sé qui, un Facebook de no sé qui, un no sé què de no sé qui, que ningú posa en un contorn coherent. I això és lo difícil. Ara mateix, per als mitjans, la tasca més difícil és aquesta tasca d'empaquetar, de fer edicions. Nosaltres, per exemple, a VilaWeb estem fent molt d'esforç. El butlletí de notícies que arriba a les 10 de la nit als subscriptors està pensat com una edició, que li diga tot lo important i que se'n pugui anar a dormir tranquil. I hem recuperat, o nerviós, però vaja, hem recuperat un poc aquest sistema. I n'hi ha una segona cosa que molts dels meus col·legues no entenen i que per mi és fonamental, que és el gran canvi de l'acció de comprar el diari. És a dir, en els diaris antics, els diaris tendeixen o tenen la impressió que han d'acaparar els lectors. I això és molt antic, està molt fora del moment. En els diaris antics era molt rar que una persona comprara més d'un diari en paper. I aleshores, clar, quan tu arribaves al quiosc i havies de comprar un diari, l'acció positiva de comprar un diari implicava 4 o 5 o 6 o 7 accions negatives, que era no comprar l'altre diari. I això feia que els mitjans tendiren a anar semblant-se cada vegada més els uns als altres, perquè com ningú sabia per què ell comprava aquest diari i no aquell altre, doncs tots intentaven semblar-se a veure si així tenien més tal. En canvi, el món d'internet és al revés. Jo no conec a ningú, i si n'hi ha algú en la sala que s'alce i li faré un estudi antropològic, no conec a ningú que entre a internet i només miri una web. Jo no ho he vist mai. O sigui, una cosa és que vagis a buscar una cosa concreta perquè estàs al mig del carrer Plou i has d'arribar no sé on i mires una sola web. Però l'acció de mirar una sola cosa a internet no existeix. Per tant, estem parlant de conceptes absolutament diferents. I això als diaris els costa molt d'assumir-ho i ho han d'assumir perquè si no, això no funciona. I ja vaig acabant. 2 consells finals i una insolència. Consells finals. Apostem molt fort per la globalització. No estic dient per la globalització política ni econòmica, no estic parlant d'això. Però apostem molt fort per la globalització cultural. O estem en la globalització cultural o els problemes que tenim seran infinitament més grossos en molt poc temps. Per tant, apostem descaradament per la globalització. I, sobretot, no ens deixem arraconar en l'àmbit folclòric, com alguns voldrien, que la nostra sigui una llengua que només val per parlar d'unes coses, però quan has de parlar d'Ucraïna has de buscar una altra llengua. Això, que durant el franquisme vam mamar-ho tots els que anàvem a escola, que el valencià era per parlar d'unes coses, però no per estudiar, tornem a estar en perill que això sigui així. I en això els mitjans tenim una responsabilitat molt gran. Nosaltres hem de fer que els nostres productes no siguin productes que només parlen d'una cosa, sinó productes que parlen productes que les persones que viuen en la nostra llengua puguen entendre la globalitat en la nostra llengua sense necessitat de canviar, de passar-se'n a una altra. I sobretot una cosa que em recorda molt la Mavi, creguem en la llengua. Al final n'hi ha una cosa que la gent ha oblidat, que es diu passió. I ara tots diuen que no n'hem de tindre. Doncs n'hem de tindre, i moltíssima, perquè si no, res d'això funcionarà. I la insolència final,
que Sant Fuster en perdone, ser valencians també és la nostra manera de ser globals. Manes tu, no? Ara diu que ara mane jo, mare Déu. Escolteu, Vicent ens ha fet el regal que acabem d'escoltar, però un altre importantíssim, que és que tenim més temps, perquè fins les 8 que hem de riure... A mi m'has dit 45 minuts, jo ho he clavat, jo soc obedient. Molt bé, has fet molt bé. Jo he fet el que m'havien dit, però després, quan mire l'hora, dic no passa res. O riurem més o participarem més. No passa res, passió. Jo, lo de la passió m'apunte. Com que la meva feina sempre està passional i si no fas en passió vol dir que ho fas per pressió i si ho fas per pressió no anem. I a mi no sé, sempre m'hi les dos P's. Mira, bé, coses que passen. Passió i pressió. Vinga, qui vulgui parlar, que alci el dit, la mà o allò que vulgui. O el mòbil. O el mòbil. Si no, vos farem preguntes, que després els del Cefire no vos donaran els crèdits als docents. Això què vol dir? El silenci, això... Quina llengua parleu? Una llengua que no es gasta? Josep... No. Josep està ensenyant el micro, rotllo Operació Triunfo. Disculpeu que abans volia haver dit, abans d'acabar la presentació del company i amic Vicent Partal, volia dir alguna cosa, bienvenidos a esta jornada, i alguna cosa més, i després dir, és el precepte del 25%. Però, bueno, ja ho dic ara, que ara que tinc temps. Allà hi ha un amic que vol parlar. Trencaré el gel. La globalitat de VilaWeb va començar a la Vila Joiosa, perquè havia pronunciat el company i m'ha encuriosit la cosa. No. Mira, la veritat és que nosaltres, quan vam començar, estem parlant de l'any 90... Al 94 vam fer una cosa que es deia el Temps Online, i al 95 vam fer VilaWeb, que era una autèntica bogeria, posar-se en aquell moment a inventar-se una cosa, no? I no sabíem el que estàvem fent, com ningú en aquella època que estava en internet sabia el que estava fent, però sabíem que allò anava a ser molt gros, perquè jo ja portava uns anys, per la meva feina de periodisme internacional, ja portava uns anys connectat a una cosa que es deia CompuServe, molt prehistòrica, però superinteressant, i recorde, sobretot un dia jo treballava a La Vanguardia, i La Vanguardia era el temple de la informació, teníem totes les agències i tal, i el meu cap d'aleshores a Internacional em diu, vés-te'n a casa i mira en el catxarro que tens, perquè jo tenia en casa l'agència jugoslava, quan existia Iugoslàvia, Tanjung, que no tenia, i jo me'n recordo anar caminant cap a casa pensant, això és molt gros, no? Jo en casa tinc més informació que ella al gran diari, que era el diari per excel·lència, no? Per això ens va animar a fabricar, a pensar que internet era un espai on podien créixer una iniciativa com un diari. Què passa? Que vam pensar, i com li diem això? Aleshores ens va ocórrer, com que teníem la teoria, és a dir, en aquell moment n'hi havia molt poca gent que parlava de periodisme a internet, n'hi havia molt pocs diaris a internet, estic parlant d'abans de Google, i jo he vist internet en blanc i negre, o sigui, estem parlant d'una cosa sèria. I semblava que estava com de moda la idea de les comunitats virtuals, i aleshores és quan vam decidir, com que era la web, ara ja no es diu tant la web, però aleshores era la web, vam dir això, si nosaltres hem de construir una comunitat al nostre país, es diu Vila algo, Vila lo que siga darrere, no? I aleshores vam trobar VilaWeb. Ens va semblar massa de broma.
i vam decidir canviar-li el nom i posar-li una cosa horrible que era la Infopista, que semblava més modern. Per sort, la Caixa ens va tirar a juir, perquè era un nom de la Caixa, i per tant vam tornar a VilaWeb. I ara és molt divertit perquè l'altre dia vam tindre una reunió, un briefing d'aixòs. Ara anem a canviar tot VilaWeb. Bueno, ja l'estem canviant, alguns ja heu vist alguns canvis, un dia d'estos ho canviarem tot. I fèiem com un briefing discutint les coses i el sabut de torn va dir, bueno, clar, és que hi ha una cosa que no m'atrevisc a dir, però és que hauríeu de canviar de nom, perquè això no sembla un nom d'un diari, no? I es va fer un silenci espès en la sala i tot el món va dir, ni pensar-ho, no? Perquè jo crec que avui en dia VilaWeb és com Coca-Cola, no? És una marca. O sigui, ningú fa la relació Vila, ningú talla el nom. És molt curiós, no? Per mi és molt evident, però ningú talla Vila i li afegeix res, no? I per tant no va ser Vila Joiosa, podria haver-ho estat perfectament, però va ser un invent, diguem, a casa rumiant el que fèiem. Vicent, jo en tinc una per a compartir. Com fem que les criatures, les que estan en l'escola, les que estan en l'institut, facin servir en aquest món digital, facin servir les eines que toquen, i en això ja saps que vaig directament a un apartat que tenia a VilaWeb, que era el diari de l'escola. Dis-li com vulguis, però quan tu li dius a una criatura busca què està passant o per què Odessa és tan important per a Putin, i a l'hora de buscar Odessa, si posa a Google Odessa, li dirà, vés a saber què, però a mi el que m'agradaria és que entrarà en llengua en la nostra comunitat per aprendre què és Odessa. Curiosament, quan busques aquest home a Viquipèdia i ho poses en castellà i diu periodista espanyol, i quan busques en Viquipèdia en català diu periodista valencià, dius, com està el món? En la Viquipèdia en àrab, que també estic, no sé per què, diu valencià. Diu valencià. Però m'han dit, perquè jo l'àrab no el llisc, me crec el que m'ho ha dit. Sí, jo ahir, a veure, n'hi ha un problema que abans l'he explicat, quan he explicat això del canvi de paradigma, de que tu abans, si compraves, n'hi havia molts inputs negatius, però que ara n'hi ha molts positius. La digitalització té una virtut que és un problema, que és que tu no pots fer que la gent vagi on tu vols que vagi. Un poc a mi a vegades me recorda, sabeu, aquella anècdota de Churchill. Churchill guanya la guerra i perd les eleccions immediatament posteriors, i quan li pregunten, amb aquella cosa esportiva que tenia l'home, diu: la democràcia és el millor sistema del món, només té un problema, que és que la gent vota el que vol. Exactament el mateix. És a dir, jo crec que és molt difícil que la gent mire el que nosaltres planifiquem que ha de mirar. Això crec que no passarà. Per tant, per a mi, el que seria molt important en aquests moments seria incentivar la creativitat espontània de la gent. I més que invertir en fer un gran portal de no sé què, que s'ha de fer, perquè el que tu no tingues fet aniran a parar a un altre lloc. Per tant, s'ha de fer tot. Però per mi l'important de veritat seria trobar com podem incentivar que la gent a les escoles i sobretot la franja jove, la franja que, diguem, entre els 12 i els 20 anys, que és una explosió de creativitat espectacular, com podem incentivar-los la creativitat autònoma d'ells i com podem fer que les coses que ells creen tinguen ressò, més que crear-les nosaltres. I n'hi ha exemples, tots ho conegueu, gent que ha viralitzat vídeos o que ha viralitzat o que fa projectes molt xulos que no saps, pràcticament no saps ni qui és. Una xiqueta de no sé on que resulta que per TikTok fa no sé què, no? I ara, per exemple, hi ha una certa moda que és molt bonica, no?, d'explicar paraules, no?, i d'explicar dialectes, no?, i de dir, en el meu poble diuen això i no sé què tal, i n'hi ha gent que té una gràcia brutal per fer això, no?
l'esforç gran que hauríem de fer, diguem, qui pot invertir diners i qui pot ajudar i qui pot tot, per mi hauria de ser incentivar la creativitat d'esta gent i deixar-los fer a ells. No tirar-te massa damunt d'ells, perquè tu no pots suplantar des de dalt, no pots planificar. O sigui, abans es podia planificar, ara en aquest món no pots planificar. El que has de fer és facilitar que això passe. I per facilitar que això passe n'hi ha una cosa evident, que és referenciar a la gent que ho fa i donar-li un estatus. És a dir, clar, si la gent entra al TikTok i resulta que en el TikTok qui té més seguidors ho fa en castellà, doncs molts es passaran al castellà automàticament. Si resulta que tu tens, per exemple, imaginem que a Punt, per posar un exemple només, que a Punt tinguera un programa on aquesta gent fos promocionada i que n'hi hagueren fenòmens. D'alguna manera, per exemple, el paraulògic explica que això és possible. El paraulògic va néixer espontàniament per una gent i de sobte va ser un boom espectacular, boca a orella, i després vam pactar amb VilaWeb i li hem donat un espai i no sé què, però va néixer de manera absolutament espontània, un dels grans fenòmens lingüístics del moment. Jo he arribat a veure, que em vaig quedar glaçat, nosaltres tenim la possibilitat de mirar en temps real tot el que està passant, diguem. O sigui, ara, per exemple, en aquest moment n'hi ha 5.856 persones jugant al paraulògic. Jo he arribat a veure 25.000 persones al mateix moment jugant al paraulògic. Això és brutal, però això no és planificat. És a dir, si VilaWeb hagués dit anem a fabricar una cosa, i mira que era el New York Times copiar l'Spelling Bee, no hauria funcionat tant com la manera espontània que ha funcionat. Per tant, jo crec que hem d'invertir molt en l'espontaneïtat. Hem de fer un gran esforç. El futur de la llengua està en joc en la franja dels 14 als 20 anys i en la seva espontaneïtat. I per tant, tot el que intentem fabricar, que ho hem d'intentar tot, perquè ho hem d'intentar tot, ha de ser fomentant l'autonomia, l'espontaneïtat d'esta gent, i en el moment en què n'hi ha una perla, perquè clar, quan n'hi ha 20.000 persones fent coses, t'apareixen 200 perles. En el moment que n'hi ha una perla, escolta, com si fora jo què sé, la reina del mambo. O sigui, s'ha de donar-li molta canxa. Però jo crec que el format de planificar-ho des de dalt en aquest món és molt difícil. Molt difícil. Has d'omplir els forats, o sigui, el que tu dius, l'escola ha d'haver material escolar, òbviament, naturalment que sí. Hi ha d'haver no sé què, no? Tot això s'ha d'omplir, tot això fora s'ha d'omplir. Però els èxits són èxits espontanis d'aquesta generació. És molt difícil entrar des de fora d'aquesta generació i dir-li ara tu fes això. Bona vesprada, és a dir, encantat de sentir-te, simplement estàs parlant d'èxits en el món digital, és a dir, el nostre poble general mai de la vida havien tingut un invent que ens donara per a tant. És a dir, quan va entrar el diari, quan va entrar la ràdio, quan va entrar la televisió, és a dir, anàvem curs, anàvem sempre curs. I resulta que ara, i en això tu alguna tens que veure, és a dir, ara resulta que en el món digital som una de les potències que n'hi ha al món. I voldria, perquè ara ixen menys la Vanguardia té tants seguidors, el no sé quantos té tants seguidors. En quin rànquing estàs? I la web estic parlant. No, jo crec que en general, a veure, hauríem de distingir, si n'hi ha un debat que jo crec que hem de tindre seriosament, que és el projecte de VilaWeb és Països Catalans i n'hi ha diverses. Una realitat és aquesta, una altra és País Valencià, que és una realitat diferent i en cada cas n'hi ha circumstàncies diferents. A mi a vegades alguna gent m'ha dit home, és que hauríeu de fer alguna cosa País Valencià, no sé què. Dic, bueno, és que, a veure, primer, per nosaltres el País Valencià
és completament part del VilaWeb. És a dir, avui em sembla que hem obert durant moltes hores amb l'anunci de que al final perpetraran aquesta barbaritat al port de València, no? Vull dir, no forma part del nostre marc mental, no? I en aquest sentit, diguem, el que són instruments de països catalans, estem molt ben posicionats. No n'hi ha... Jo ara les xifres no les tinc al cap de memòria, però no només VilaWeb, sinó altres mitjans que podeu llegir perfectament en les vostres pantalles, estem molt ben posicionats en termes de quantitat de lectors, si és això al que et refereixes. Perquè ens entenguem, un mes normal de mitjana, a VilaWeb entren 2.500.000 màquines diferents. Jo no puc saber quantes persones són això, n'hi ha unes ràtios que més o menys te permeten saber-ho, però diguem que 2.500.000 màquines diferents com a mínim entren una volta al mes a VilaWeb i unes 800.000 entren cada dia. Ara, si una persona té un ordenador i un portàtil i un telèfon, doncs igual són tres vegades el mateix, i molt probablement, perquè això sempre passa, tots els ordenadors d'esta universitat, com que ixen per un sol lloc, compten com un de sol. Per tant, traduir això a humans és molt complicat, no? Però en qualsevol cas és una posició molt important i de fet és molt visible, no? Un altre tema, jo crec, és si ho mirem... És a dir, el meu projecte és eixe i per tant jo prou feina tinc, diguem-ho d'alguna forma. Com comprendreu, com abans he dit, que jo partís de la idea que no n'hi ha competència i que per tant no n'hi ha... El lector de VilaWeb, el lector d'internet no tria entre dos mitjans o tres diferents. A mi m'agradaria molt, per exemple, que també n'hi haguera un mitjà de País Valencià, a part dels mitjans locals. Jo crec que hauríem de tindre-ho tot. Hauríem de tindre els mitjans locals, hauríem de tindre el mitjà estrictament de País Valencià, després el de Països Catalans, després el d'Espanya, després el d'Europa, i que cadascú trie. I jo ahir sí que fa molt de temps que em preocupa que no n'hi ha iniciatives, n'hi ha gent que fa molts esforços, els de la veu del País Valencià durant molts anys han fet molts esforços, però no aconseguim trencar, no s'aconsegueix trencar això. Jo crec que en aquest sentit, algo passa que jo no sé explicar-me, alguna cosa passa i a mi em preocupa, perquè crec que igual que VilaWeb té un públic, ha d'haver un públic, diguem-ho així, estrictament valencià, igual que VilaWeb, que és premsa seriosa, economia, política, cultura, hauria d'haver un públic esportiu i tampoc acaba d'haver res massa bo en termes d'esports. Per tant, jo crec que en algunes posicions estem molt ben situats. En informació general el català està molt ben situat i amb una fidelitat molt remarcable. Això, per exemple, els experts en màrqueting sempre fan notar la fidelitat dels lectors en la nostra llengua per comparació amb la infidelitat dels lectors en castellà. És a dir, els que llegim en català som molt fidels a la lectura en català. I això explica moltes coses, com un país que llegeix tan poc té tants bons llibres, tantes editorials i tants bons escriptors, entre altres coses, perquè els que llegim molt i som molt fidels a la llengua. Però n'hi ha forats que a mi m'agradaria que s'ompliren en aquest procés de digitalització i que crec que seria molt important que s'ompliren i que em preocupa no veure els plens. No sé si he contestat. Que ja sabem que per ella entra una frescoreta, però això està bé. Hem arrencat la primavera, el castell és que són molt alcoians, ja s'ha banyat, això vol dir que anirà tot bé. Sant Jordi, que per cert, la iconografia és crua, perquè si us fixeu quan és el Putin, darrere, això no sé enguany què passaran festes. No ho sé. Sant Jordi no té la culpa, en qualsevol cas no té la culpa. És que el patró de Rússia, si no m'enganya, també és Sant Jordi, i té el Sant Jordi darrere, que no mata moros, mata ucranians, ja ho sabem, i ucranianes. Bé, vinga, anem.
Avelí. Bé, Vicent, moltes gràcies per la conferència. Jo te volia preguntar, lligant una miqueta més en la qüestió de les xarxes socials, perquè, clar, tu has vingut a dir que, diguem, en el món en què vivim, no, haurem de fer una aposta per entrar massivament a les xarxes socials i que aquell és l'espai que hem de conquerir. No? Nosaltres vam fer una petita recerca sobre la presència de continguts a YouTube, a Instagram per a adolescents i joves, i clar, un dels problemes que tenen aquestes plataformes és que funcionen completament en lògiques de mercat i que per tant el que volen és maximitzar el nombre de visites, el nombre de clics, i aleshores el seu propi funcionament, els algoritmes amb els quals funcionen aquestes plataformes, ja privilegien sempre els continguts que tenen molts clics i que preveuen que tindran molts clics d'entrada. Llavors el que passa és que pots tenir alguns youtubers, alguns productors de continguts en català a Instagram que facin bons continguts, però és que el suggeriment que vindrà després serà segurament un vídeo en castellà o un vídeo en anglès, perquè són els que tenen més clics. No? Aleshores, el que me preguntava és si no continuem necessitant algunes plataformes intermèdies que projecten d'alguna manera el que serien estos referents. No? És a dir, si ho fiem tot a la lògica de les plataformes de les xarxes socials, és fàcil que el contingut en català, encara que hi hagi contingut bo, encara que tinguem molts referents, acabe o continue minoritzat. No? I aleshores esta qüestió, si encara necessitem aquestes plataformes intermitges, tenint en compte la qüestió que tu també has apuntat, i és que quan entra la institució pública, tot el valor d'autenticitat, tot el valor d'espontaneïtat, que en realitat és el que busquen els adolescents i els joves a les xarxes socials, ha desaparegut. En el moment en què posem el logotip de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, de Punt, etc., aquest valor l'hem perdut. No? Per tant, no ho sé, reflexió sobre això. Sí, tres coses a partir d'això que reflexionem. Una, nosaltres estem molt acostumats a la diglòssia respecte al castellà. És hora que comencem a parlar de la diglòssia respecte a l'anglès, perquè aquesta gent de 14 anys parla anglès perfectament, una bona part. El parla perfectament perquè juguen a jocs, és a dir, el parlen amb més naturalitat que nosaltres. Jo recorde, una vegada vaig anar a viure al Canadà, vaig anar a treballar al Canadà i tenia que viure en una casa i jo feia conferències en anglès, però no sabia preguntar-li a la senyora on estava la rentadora, perquè rentadora era una paraula que en el meu anglès no havia aparegut mai. No? I, en canvi, la gent d'avui, com que l'anglès el té de les sèries, dels Sims, de no sé què, de no sé quantos, parlen un anglès d'una naturalitat molt gran i estan començant a notar-se interferències reals de l'anglès que jo crec que s'han de tindre en compte. Dos, absolutament d'acord amb les plataformes intermèdies, per dos motius. Un primer, perquè al final aquella gent que tinga una mínima consciència, i és molta en el nostre país, moltíssima, ha de tindre uns refugis on anar en un moment determinat. I això pot ser públic o pot ser privat. Poso dos exemples. La televisió d'Estònia l'any passat va llançar una espècie de Netflix brutal. Estònia és un país molt avançat en totes aquestes coses, pagat tot amb diner públic, però on hi havia fins i tot les pel·lícules més horribles que te puguis imaginar, subtitulades, doblades. El tema dels subtítols és molt important, és molt més fàcil entrar en subtítols tal. I ha funcionat bé, és a dir, la gent pot anar a Netflix, però de sobte se'n recorda que si vol alguna cosa en estonià li és més fàcil anar allà. Però n'hi ha un segon exemple millor encara, que és Filmin. Filmin és una plataforma que va néixer en castellà i que de sobte va decidir fer la majoria dels seus continguts també en català, molts subtitulats, molts doblats. Està tenint un èxit bestial, perquè realment, jo crec que no només per això, sinó perquè a més ofereix molt bon cinema. Netflix són allò, les pel·lícules de Hollywood. Estos, si t'agrada el cinema o t'agraden les sèries, fan coses magnífiques. I precisament l'èxit que té Netflix és una de les claus que explica per què ara, l'èxit que té Filmin és una de les claus que explica per què ara Netflix està corregent a doblar i a subtitular. És a dir, per tant, un exemple positiu
En el món global significa que els jugadors globals, com que volen arribar fins a l'última casa i volen entrar fins a l'última casa, diuen, ahí n'hi ha un forat que no estem tapant, i se posen a tapar-lo. Per tant, les plataformes aquestes intermitges, diguem, són molt importants. I després, com a una reflexió que flota en l'ambient, crec, que és com adaptem la nostra, com ho diria, el que nosaltres volem. Jo soc d'una generació nascuda al franquisme, que va viure amb passió la transició política i que creiem que la nostra llengua havia de ser l'única oficial i havíem de lluitar perquè fos l'única oficial, etc. Bé, això avui és una entelèquia absoluta, perquè no hi ha cap lloc del món que pugui funcionar amb una única llengua. Llavors, em va agradar molt un quadre que va fer Brossa que diu «Vull viure plenament en català». Jo crec que, per tant, el matís important és això. És a dir, jo vull viure plenament en català, que vol dir que no tinc obstacles per a viure com vull, però quan vull puc llegir un llibre en anglès, puc mirar una pel·lícula en francès o puc mirar un documental en coreà. I jo crec que ahir hem de fer també una adaptació del nostre model. Abans el president de l'acadèmia comentava aquesta sensació a vegades de que n'hi ha una gent que no ens vol entendre, i a vegades ens hem dedicat molt a pegar-nos cabotades contra ells. I d'alguna manera pot ser, hem de pegar-nos cabotades en el sentit polític del terme, perquè evidentment la normalitat només l'assolirem amb la llibertat, això no n'hi ha cap dubte. Però pot ser en aquests moments, més que pegar cabotades permanentment amb ells, el que hem de fer és construir nosaltres els nostres espais propis. Jo sempre, diguem, el nacionalisme, ara canvia una miqueta, però el nacionalisme més modern i contemporani que n'hi ha en el món actual és el dels homosexuals. El nacionalisme homosexual. S'han construït una bandera, s'han construït una diada, s'han construït territoris alliberats, tenen barris alliberats, s'han construït i ho han fet reivindicant el que són, però sobretot construint ells moltes realitats. És a dir, quan la sida massacrava la comunitat homosexual, els homosexuals van fer un esforç increïble per unir-se i per construir coses al marge de l'oficialitat per a lluitar per el que a ells els interessava. Jo crec que són exemples que hauríem d'anar buscant. M'ha vingut al cap Quico Mira, va dir en algun moment alguna frase que a mi me se va quedar. És cosina germanat. Diu, jo no sé si els valencians serem mai independents o no. Diu, jo el que procuro fer tots els dies és ser cada vegada menys dependent. Pot ser siga convergent en el sentit de allò que dins del producte local o a quina premsa mire o a quin teatre vaig, etcètera. Doncs és que al final resulta que la sobirania o la votació aquella democràtica del Churchill és la sobirania i el poder que tenim cadascú. I si damunt sabem fer xarxes ja, una xarxa, una fila per a fer festa, o per a jugar a petanca o al calí. Els del COI no perden mai l'ocasió de posar el COI pel mig. És que estem al COI. Sensacional, el patriotisme alcoià és digne d'elogi. Ja sabeu que no peque massa d'això, però això no vol dir que no ho reconega. Com ho teniu? Ja teniu ganes de riure-us o voleu que continuem parlant de coses importants? I riure's és molt important. Coneixeu la plataforma Riure's en Valencià? No? Apunteu i que no us oblide, sí, vosaltres diu Riure's en Valencià, i igual parla un home que parla català oriental. Algú diu que sí, ja ho saben, no? I a Cabra Fotuda, la coneixeu? A que sí, Rosana? Coneixeu? Molt bé, vinga, Cabra Fotuda. A la vila ja sabeu què diuen de la Cabra Fotuda, no? No, doncs vinga. Els deixem? Sí, jo donar-vos les gràcies de l'oportunitat de tornar a estar així. Vicenta vol parlar.
És que jo no volia fer la pregunta, però m'ho estàs posant molt difícil, Vicent, perquè tot el temps estàs donant. Bé, agrair-te, Vicent, la conferència. La veritat és que m'agrada moltíssim i ha sigut molt interessant i reveladora també. Jo, més que no sé si és una pregunta o bé una reflexió, però quan abans has comentat que no sabem com dura la gent, on voldríem que anara la gent, i posaves l'exemple del que deia Churchill, jo no sé si és bo. Afortunadament no portem a la gent on volem, encara que cada vegada més això està passant. Vull dir, si podem fer nosaltres, ho poden també fer els altres. Per tant, jo aniria més per la segona reflexió que has fet de l'espontaneïtat, de no saber on anirà la gent. Perquè em preocupa molt la qüestió que després també comentava Belí, de la gent jove i sobretot del comportament en les xarxes. El comportament en les xarxes és un comportament molt aborregat. Vull dir, perquè sobretot la gent jove, i fins i tot la gent que ja no som tan joves, ens nodrim d'aquelles qüestions que ens agraden, i anem sempre a buscar i tenim el comportament de seguir aquells perfils que ens agraden i que en definitiva ens diuen d'alguna manera allò que volem escoltar, i sobretot en les campanyes electorals això és una qüestió que s'ha explotat moltíssim. Aleshores, no sé com conjugar això, vull dir, per trencar un poc el cercle viciós de que la gent, sobretot la gent jove, que llig determinat... Ahir també podríem parlar del tema de les fake news, per això seria obrir un altre parèntesi, però la qüestió és com trencar això perquè la gent que avui en les xarxes arriba molt bé o molt fàcilment a l'anglès, doncs també consumisca en valencià. Només llevar també a banda també de la qüestió dels perfils que finalment puguen seguir. Vull dir, com trencar per poder arribar a ells, perquè evidentment les xarxes són el món que hem de reivindicar avui en dia, perquè és ahir on es juguem la llengua. Jo sempre comento això, vull dir, la llengua és útil si està on ha d'estar. Si volem que la llengua tinga futur, ha d'estar en els mitjans de futur. No podem buscar-la en altres llocs i és on hem de reivindicar-la. Dos reflexions sobre això. Primera, jo crec que s'ha demostrat ja amb el temps que n'hi ha fenòmens no planificats que existeixen i que han aparegut. Un cas paradigmàtic seria la música en valencià, per exemple. Això va ser un fenomen que no estava planificat per les autoritats, perquè les del moment planificaven en tot cas el contrari, va sorgir espontàniament i ha quedat completament arrelat. És a dir, el panorama que avui tenim, tan ric i tan creatiu i tan professionalment solvent, per exemple, en termes musicals, és un exemple de que les coses poden sorgir des de baix i organitzar-les. El tema d'internet seria un altre. A mi sempre m'agrada recordar, clar, quan a l'any 95 nosaltres comencem VilaWeb, la Generalitat Valenciana no s'enterava de res en aquell moment, va inventar-se al cap d'un temps una cosa que es deia Infobill, que era una cosa tremenda, però és que la Generalitat de Catalunya, quan nosaltres començàvem VilaWeb, ells van fabricar una cosa que es deia Olé, on el català estava prohibit, perquè la seva tesi és que havia de ser global i havia de ser en espanyol. I en canvi avui no sembla discutible que el català ha estat que internet, ha estat un cas d'èxit pel català. Ja sé que la resposta és molt inconcreta, però és que no sé. Igual que sé que aquestes coses han passat, sé que poden passar les altres coses, poden passar les mateixes coses en altres terrenys. Pot ser sí, i introduïsc un element que no he tocat en la conferència, també perquè demà n'hi ha una taula redona molt important, molt interessant en aquest sentit. Crec que n'hi ha també una qüestió política, que aquesta sí que l'hem d'encarar, que és el ressorgiment del nacionalisme espanyol, aquest nacionalisme autoritari, masclista, feixista, etcètera, que evidentment ahí sí que ha d'haver una acció de denúncia d'aquestes formes extremes de negar la diferència i de negar la realitat. I ahir sí que s'ha de fer una tasca que l'hem de fer entre tots
de denúncia oberta del que representa aquest model d'entendre Espanya com un monstre que s'ho menja tot i que no es fia de ningú i que no deixa res. Insistís que en la taula redona de demà crec que tenim dues persones que ens ho poden explicar de mil meravelles i per això jo no he entrat avui en aquest tema. Però si no, i torno a la passió, si lluitem apassionadament pel país i tenim passió per ajudar a crear aquestes coses, jo tinc confiança en que aquestes coses apareixen i, com deia abans l'Avelí, si li poses el sello oficial arrenquen a córrer. Per tant, és molt difícil fer cap altra cosa que estimular i qualsevol idea que tinguem per estimular això. I intentar pactar amb les xarxes, això que s'està fent ara amb Netflix, pactar, intentar pressionar políticament per a que n'hi hagi un mecanisme que activi això. Però, per exemple, aquest exemple que he posat abans de l'aparell que transcriu, aquest tipus de fenòmens nosaltres els hauríem de donar molta canxa i en canvi passen pràcticament desapercebuts. Perquè, clar, hauríem de fer que la gent entenguera que des de Califòrnia som una llengua normal. N'hi ha un exemple molt... Això, no? És a dir, Apple, en el catxirulo aquell que té d'edifici, té zones de treballadors per llengües. I l'última vegada que vaig preguntar em van dir que hi havia com 40 o 50 persones que treballaven en català per tindre-ho tot, per mantindre-ho tot, en fi, ara faran que el Siri, ara una gran queixa que teníem, que era que el Siri no parlava, ara parlarà, etc. El senyor aquell de Tesla que ha fabricat aquell cotxe, és a dir, si des de fora n'hi ha la interferència política de l'estat espanyol i la seva mentalitat genocida de les llengües. Però, en canvi, des de fora no ens veuen com uns tios raros, ni ens pregunten, escolti, vostès són uns no sé què... No, des de fora ens veuen en plena normalitat i quantes més vegades estiguem entre les 50, 20, 50, 100, quan més vegades estiguem entre les 50, més inevitable serà que el pròxim que faci 50 estigui en les 50. Per tant, un poc jo crec que hem d'atrevir-nos a pensar, atrevir-nos a posar la globalització dins del discurs sobre la normalització lingüística i intentar veure si la espontaneïtat que tenim com a país funciona, que jo crec que sí. Jo, si una cosa tinc, és confiança en aquest país. Aquest país hauria d'estar destruït ja fa molts anys i alguns ho hem viscut personalment amb l'Escola Nacional. A mi me pegaven baraes cada vegada que hi havia una paraula en valencià, i aquest país no s'ha destruït. Que ara estem en un moment trist, en un moment difícil, que no acabem de saber el que estem fent, és veritat, però jo tinc confiança cega en la nostra gent. I si hem sigut capaços de resistir, n'hi ha molts països europeus que fa 300 anys estaven igual de mal que nosaltres i no n'hi ha cap que 300 anys després encara estigui així tocant els nassos, en el nostre cas Espanya i França. Vull dir que, per tant, jo aquesta confiança en la gent la continuo tenint. De l'oferta i la demanda, perquè, clar, vull dir, des de fora, des de Silicon Valley o des d'on siga, ens veuen amb uns números, no ens veuen amb una qüestió de política lingüística. Per a ells, si la llengua és cooficial o no ho és una qüestió que no té la més mínima importància. Aleshores, en el moment en què tots, vull dir, això és una cosa que jo també dic sempre molt, vull dir, entre tots hem d'usar la llengua. Quan més gent usa la llengua i més demandem que Siri estigui en català, que la torradora famosa aquella que va ser la primera qüestió es parla en català i ara el Tesla també, doncs més veuran des d'allí o des d'Amazon o des d'on siga que és una qüestió de demanda i posaran l'oferta.
Si nosaltres ens quedem només en la qüestió de no demandar i de no defensar aquestes qüestions o de no comprar en català o de no entrar en català o de no llegir en català, aleshores veuran que no és una qüestió que per a ells siga prioritària i passarem al 25, retrocedirem del 25-50% i al final serem no res, vull dir, no tindrem importància per a ells. Jo crec que en aquest aspecte, vull dir, és una sort que tenim, no? Que la qüestió de l'economia en determinades situacions està per damunt de la qüestió política, Sí. en aquest cas. I en aquest sentit, dues coses. Un minut. Una primera, tal com he ensenyat abans amb allò, fins i tot si no sabem que existeix un software que te transcriu, resulta que n'hi ha molta gent que l'està gastant en català. És a dir, l'experiència d'estos 25 anys ens demostra que la gent està fent servir el català molt més del que aparenta, perquè si no, no ens veurien a Califòrnia. Si ens veuen és perquè ho estem fent, no? I una segona que és important que entenguem també. No es tracta de quants milions som, sinó de quin diferencial representem. És a dir, per a les empreses de la globalització, un 0,1% de la població mundial és molta gent, perquè és el 0,1 que li pot fer guanyar al competidor. I, per tant, no és un problema de si som 5, 6, 8, 10, 12 o 25 milions. És un problema de si estem actius. Si estem actius, apareguem com un 0,1 i ells planifiquen. Si he de guanyar-li al competidor, això és un 0,1 més que afegisc. Un minut. Sou una gràcia. Fins i tot hem consumit el temps i ens han tret una targeta, que jo sé que això, per tant, Vicent, molt bé. Gràcies a tots i a totes.